Mala pinta tenia la lesió de l'oll amagat per la cara que va posar uns segons més tard de dolorir-se el genoll en el partit d'aquest diumenge davant el Prat, quan encara no s'havia arribat ni al minut 20 de partit. Pendent de proves que faran dintre de dos dies, faran una ressonància, bueno, pinta que és greu, però jo no sóc capaç d'ara de dir-te que serà, no ho sé, hem de fer proves. I no anava mal encaminat Raúl Garrido després que aquest dimarts es confirmés que el migcampista gironí estarà un mes de baixa per una contusió òssia al genoll dret després d'haver-se sotmès a proves, tal com ha informat el club. Si bé és cert que la lesió podia haver estat pitjor, Raúl Garrido perd una peça clau al mig del camp pels següents 4 partits, almenys. Eloi Amagat havia jugat, comptant el partit d'aquest diumenge, 9 duels i 639 minuts, i el que més destaca, havia completat els 90 minuts de fins a 4 partits aquesta temporada, quelcom que no tots els jugadors de la Unió Esportiva Olot poden dir, amb la idea de Raúl Garrido per promoure la competitivitat i no tenir un 11 fixe.